George Benjamin és un dels grans, és un dels més grans. Des de petitet el món el va assenyalar com un immens que està fora de qualsevol crítica o de qualsevol dubte. Ell va treballar amb Messiaen. Jo crec que s'hi nota aquesta influència, tot i que li podem sentir ara també una certa proximitat amb Benjamin Britten, ens pot recordar. Ens porta més la seva música cap al món francès, Debussy, Messiaen, fins i tot. A mi em recorda sonoritats dels primers bolers amb Soleil des Eaux o Visage nupcial. Quina és la secció que més s'ha desenvolupat en l'orquestra del segle XX? És la percussió. Usa molt l'instrumental, exacte, provenent d'Àfrica o de cultures populars que no són l'europea. Aquesta combinació d'arpes, més la percussió, més la xalesta, més el cimbalom, crea una nova família dins l'orquestra d'una sonoritat molt, molt especial. I ara podem veure el Lessons in Love and Violence en tot el seu esplendor. L'art no ens dona respostes, l'art ens crea preguntes, per tant, ens farà fer preguntes de molt tipus, començant per l'argument, començant pel llibret, començant per les relacions, i llavors veurem com la música doncs, segueix la tradició de les obres, diguem, més efectives en aquest explícit d'unió text-música, diguem, no van separats, sinó que van units, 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 units.